Hola, seguidors i seguidores del nostre canal. Comença l'any i no podien començar millor que amb aquest reportatge que ens ha fet arribar en Ramon Tapioles, del dissabte 4 de gener a Viladrau. Un èxit total, amb més de 100 vehicles participants, sota l'organització de Classic Rain Service, encapçalats per en Vicenç Llenes i, naturalment, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Viladrau. El motiu d'aquesta quarta trobada, els 104 anys del motor d'aquest poble, tan vinculat a la història dels vehicles de casa nostra. Viladrau ha sigut un cop més testimoni de la importància dels clàssics, tot i que en aquest moment tots els aficionats estem molt emprenyats i amoïnats tant per les restriccions ja conegudes i injustes que, a més, el nou i nefast impost sobre les emissions de diòxid de carboni, el CO2, pot deixar molt tocada la nostra afició. Des del nostre canal no deixarem de recordar que els clàssics no som el problema i que no es pot perjudicar a un col·lectiu que amb el seu esforç conserva i mantén patrimoni cultural de la història de l'automoció. Però això sí, tots tenim d'anar units, aficionats, clubs, federacions i associacions. Ens en sortirem. No podem deixar de mobilitzar-nos, sent respectuosos amb tothom. Per acabar, i seguint gaudint d'aquest vídeo, de les joies que ha fotografiat en Ramon, i agrair a tots els participants la seva assistència a aquesta convocatòria. Gràcies, Viladrau. Fins al proper vídeo Històrics.